dia a tots i a totes. Comencem la sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament per a seguir l'ordre del dia. El primer punt és la modificació de crèdit 3/2022 per incorporació de romanent de tresoreria. Volia comentar que la congelació de taxes i impostos que l'Ajuntament porta realitzant en aquests últims 7 anys dificulta la possibilitat de poder tindre maniobra d'acció per a noves inversions i per tal motiu es planteja usar el romanent de tresoreria per poder realitzar inversions en l'exercici 2022. Conforme es va informar en la Comissió d'Hisenda, dir que aquest romanent que s'utilitzaria estaria fragmentat o separat en les següents partides. En remodelació i inversions en carrers tenim 284.885 euros que corresponen a una escultura de l'escultor Vicent Ferrero, l'acondicionament del vial des de l'Almacereta de Pau al Barran Fondo, la rampa d'accés a la Casa de Cultura, l'asfaltat del carrer Mare dels Desemparats, l'adequació del carrer Pardalets i la seva millora d'accés i asfaltat i la instal·lació d'arbustards en alguns carrers i altres. En inversions en immobles tenim 185.000 euros per a la compra de la vivenda del carrer Aljuc i el solar colindant a la biblioteca, el bancal de la zona pròxima a la zona d'acampada de l'Ombria, també una compra de bancals en la zona del Sant Crist i després també uns bancals colindants a la zona del cementeri. En la partida d'inversions en les molines i polígons tenim 150.000 euros que corresponen a les inversions previstes en els polígons segons la subvenció que dona l'IBACE, és la part corresponent que li pertocaria aportar a l'Ajuntament, ja que totes les inversions previstes són uns 600.000 euros i que 450.000 euros es posa a l'IBACE, la Conselleria d'Economia Sostenible, i 150.000 l'Ajuntament. En inversions en residus i neteja, 91.219 euros en 26 cèntims que corresponen a l'adequació dels 3 punts d'emergència, els que estan col·locats al poliesportiu, a la campa de camions i a la zona del Torrillo, en el que suposa el seu perimetratge, les portes de control i també el canvi de contenidors en els punts d'emergència. També està inclòs així 4.200 quals de recollida de brossa i les papereres de recollida selectiva per als carrers i parcs i jardins. Respecte al pla planificat d'adequació integral del poliesportiu municipal, són 62.897 euros amb 85 cèntims que correspon a la part que hauria de pagar d'aquest pla planificat, que la resta ho paga Diputació. Dels projectes de participació ciutadana tenim 53.400 euros que corresponen als 48.400 euros dels projectes de participació i la resta correspon a la publicitat i la plataforma per poder promocionar el vot. Després tenim en acondicionament de camins rurals 50.000 euros per a accions per a fer conjuntament amb el veïnat d'aquests camins. Inversions en urbanitzacions i infraestructures tenim 192.000 euros per asfaltats i formigonats de diferents zones, entre elles la zona del Ventorrillo, de l'accés al Ventorrillo, l'adequació també i entrada del camí Vinyals i la rampa del carrer Doctor Fleming a la Font del Cavallet per adequar-la en la seva inclinació. En inversions en immobles municipals tenim 36.551 euros i 98 cèntims, en el que està previst fer un projecte reduït de climatització a la sala polivalent de les 9 nius i l'adequació de la façana de l'edifici d'Eurosia Silvestre, així com l'aportació que aportarà l'Ajuntament a una subvenció que s'ha demanat d'accessibilitat a edificis municipals en l'antic Cine Mariola i en el qual es indicarà un ascensor. I per últim l'aportació per a noves infraestructures, que són 54.817 euros i 9 cèntims, que suposa la part que correspon al canvi de gespa del poliesportiu. Tot puja a un total de 1.160.771 euros i 18 cèntims que s'agafaria del romanent de tresoreria. Per la paraula
26 d'abril. Aquesta modificació ens la tenim que haver donat en la primera comissió del dia 19, juntament amb l'esborrany dels pressupostos, ja que és una informació important i complementària dels pressupostos. Vist l'expedient de modificació de crèdits amb càrrec del romanent de tresoreria i després de les aclaracions fetes per el senyor alcalde en la comissió d'Hisenda, veiem oportú utilitzar el 1.160.771,18 euros del romanent per a fer inversions importants per al nostre poble. Fins ara, la llei no ens deixava utilitzar el romanent sols per a pagar préstecs o fer obres financerament sostenibles. El govern d'Espanya ha obert la mà i els ajuntaments que hem fet els deures i tenim diners per poder gastar, tenim que reinvertir-los en el nostre poble. Moltes de les actuacions previstes venen de la passada legislatura i altres coincideixen amb les que portem en el nostre programa electoral, com pot ser la rampa per a l'accés a la Casa de Cultura, millora de l'accés i asfaltar de carrers, la compra de la vivienda solar colindant de la biblioteca, la compra de bancals de l'aparcament del Molí Lombria, compra també de bancals prop del cementeri, inversions en els polígons, el plan planifica, l'acondicionament de camins rurals, vorera i asfaltat de la zona del Ventorrillo i el canvi de gespa del camp de futbol, entre altres. Són inversions que necessiten temps per executar-les i això és el que probablement no tinguem vostès ara molt. Estem a 2 dies d'entrar en el mes de maig, després un mes en exposició pública per si no n'hi ha i si no n'hi hagueren al·legacions, es plantem quasi en el mes de juliol on tenen que començar a preparar totes aquestes obres i sols es queda mig any per a poder-les executar-les. Em sembla una tasca molt difícil per complir, però espero que a finals d'any estiguen acabades. Per tot això, el nostre vot serà l'abstenció. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu del grup popular. Nosaltres anem a votar en contra perquè les següents modificacions, encara que n'hi ha algunes que sí que les compartim, però per falta de temps no han pogut estudiar-les. Jo també treballo i no tinc massa temps. Entonces el nostre vot serà en contra. Doncs passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovat la modificació de crèdit amb 8 vots a favor, 3 en contra i una abstenció. Passem ara al punt 2, que és l'aprovació del pressupost general per al 2022, plantilla orgànica i programa anual de contractació de 2022. Respecte al que havíem comentat en el primer punt, ja ho vaig explicar a les comissions d'Hisenda, el motiu de fer aquestes comissions tan seguides i haver fet el ple també tan seguit és degut al que ens marca la llei la llei 20/2021 que es va aprovar el 28 de desembre i que ens ha marcat un poc, i ara ho explicaré també en l'argumentari per al pressupost, ens ha marcat un poc els temps, ja que suposo que tenim que abans del 1 de juny tindré el pressupost aprovat. Bé, en el ple d'avui ens centrem en l'instrument bàsic d'articulació diària de l'Ajuntament en els seus pressupostos, punt regulat en el text refós de la llei reguladora d'hisendes locals, en concret en el títol 6è, en què s'inclou l'apartat pressupost i despesa pública. Les despeses han sigut ajustades al màxim en la majoria de les seues partides pressupostàries i l'equip de govern vol fer patent el seu rigor en el control pressupostari i vetllar per ell. Com en exercicis anteriors, s'han modificat algunes partides per ajustar-les al funcionament dels serveis, velant pel seu manteniment, amb atenció especial a la vessant educativa, cultural, esportiva i, de manera important, aquella relacionada amb el benestar social dels veïns i veïnes de la nostra localitat. Es contempla també una important previsió en el capítol d'inversions degut a les aportacions de la Generalitat Valenciana i la Diputació d'Alacant. Així, els pressupostos que avui presentem al ple segueixen els mateixos pilars que els anys anteriors.
estabilitat pressupostària, principi de sostenibilitat financera i caràcter social. El pressupost d'ingressos i despeses per a 2022 que presentem al ple és de 8.907.628 euros amb 47 cèntims. Passem ara a detallar el contingut de cada capítol, en cadascun dels dos grans blocs, ingressos i despeses. Respecte als ingressos, el càlcul s'ha efectuat sobre la base de la liquidació del passat exercici econòmic anterior a data de finals de desembre, la qual cosa indica una gran cautela a l'hora de previndre els possibles ingressos d'enguany. Malgrat que l'IPC, l'índex de preus al consum anual de 2021, ha pujat al 6,5%, hem volgut no perjudicar la ciutadania i, per tant, continuem mantenint congelats els impostos per 7è any consecutiu, amb el benefici que suposa per als veïns i veïnes del nostre poble. Les consignacions d'ingressos procedents d'altres administracions s'han realitzat sobre la base de la informació recaptada des del Ministeri d'Hisenda, les subvencions corrents rebudes per l'últim exercici des de la Generalitat Valenciana i des de la Diputació Provincial d'Alacant, i és que puguen obtenir-se d'acord amb el Pla Financer d'Inversions. La prudència ha sigut el comú denominador per al càlcul de les previsions. En aquest primer capítol d'ingressos, que ascendeix a 2.613.613 euros i 21 cèntims, s'inclou l'impost de béns immobles, urbana i rústica, així com els impostos de vehicles, el d'increment de valor del terreny i els d'impostos d'activitats econòmiques. La previsió de l'impost de l'IBI s'ha calculat respecte al padró existent. D'igual forma, també recull les altes d'IBI fetes en 2021 que s'incorporen al padró de 2022. Respecte al capítol 2 d'ingressos ascendeix a 92.240 euros. S'ha ajustat a la realitat la previsió de l'impost de construccions i obres d'acord amb la recaptació generada al llarg de 2021, que és menor que en l'any anterior. Passant al capítol tercer, per al càlcul d'aquest apartat s'ha tingut en compte l'evolució dels ingressos produïda durant l'any anterior. La referència és la liquidació provisional de l'exercici 2021. El total d'aquest capítol ascendeix a 1.075.497 euros en 31 cèntims. El capítol quart de transferències corrents ascendeix a 3.931.822 euros en 93 cèntims. En ell es contemplen les subvencions que puguen aportar per a la seva destinació a despesa corrent els organismes de Diputació, Generalitat i l'Estat. Destaca com els darrers anys en la seva quantia el finançament de les places públiques de la residència de la tercera edat. Com en els 3 últims anys, es contempla en aquest capítol la participació del Fons de Cooperació Municipal procedent de la Generalitat. També inclou les ajudes a la contractació de personal desocupat. Pel que respecta al capítol 5è, els ingressos ascendeixen a 68.550 euros i s'inclouen en el mateix els derivats d'interessos en comptes bancaris i dels arrendaments de finques urbanes i els derivats de l'explotació de la residència de la tercera edat. En el capítol 6è d'ingressos, l'apartat d'alineació d'inversions reals té una dotació de 10 euros perquè no es preveu cap venda, i al capítol 7è de transferències de capítol 1.101.875 euros en 2 cèntims. En l'últim s'arreplega la procedència de les transferències que es destinaran al finançament de les inversions previstes en els capítols 6 i 7 dels pressupostos de despeses. Per últim, pel que fa als ingressos, al capítol 9è no hi ha previsions de sol·licitud de crèdit perquè no hi ha necessitat. Per tant, es deixen les partides obertes amb un import general de 20 euros en aquest capítol. Passem ara a l'apartat de les despeses. El primer capítol, referent al personal, ascendeix a 3.328.599 euros en 79 cèntims. S'ha tingut en consideració la inclusió de la plantilla orgànica, les places que fins a l'exercici passat figuraven en la relació de llocs de treball no permanents i que, per normativa, han de formar part de la plantilla estructural. Això ha suposat la creació de noves partides pressupostàries dins del capítol 1 per donar cabuda a la nova configuració dels llocs de treball. Aquesta quantia segueix la tendència de l'exercici anterior i també inclou consignació per a previndre la contractació de personal amb convenis amb l'obra. El capítol segon està xifrat en 3.700.062 euros en 24 cèntims, que arreplega la quantia és aquesta, 3.700.062 euros en 24 cèntims, que arreplega el manteniment dels béns i serveis.
En aquest capítol s'aposta per ajustar i optimitzar el manteniment i prestació de serveis i controlar la despesa corrent. Entre altres coses, també s'inclou així les activitats de joventut, activitats d'educació i formació, serveis de neteja d'edificis, la conservació de parcs i jardins i de l'àrea d'acampada, les activitats esportives de matins al poli i el recolzament de campanyes de comerç, entre altres activitats que comporten la despesa ordinària de les diferents regidories. Les despeses del capítol tercer es refereixen a les consignacions de pagaments d'interessos i despeses de préstec. Al no existir, es contemplen únicament despeses de caràcter financer i de gestió bancària. Actualment, els bancs han augmentat aquestes despeses de manteniment de comptes i, per tant, l'import total del capítol ascendeix a 6.010 euros. Quant al capítol quart, hi ha una pujada en les quotes a pagar a entitats com la Mancomunitat de l'Alcoia Comtal, al Consorci de Bombers, al Conveni de Creu Roja, a l'Associació d'Alzheimer i a les... Com ja hem dit, es mantenen totes les subvencions previstes a institucions i associacions. S'inclouen també les aportacions a la Mancomunitat de l'Alcoia Comtal, d'acord amb les quanties especificades en el seu Consell, així com les quotes de Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Federació Espanyola de Municipis i Províncies i el Consorci de Bombers per a l'extinció d'incendis, en funció de la informació facilitada per aquests organismes. L'import total d'aquest capítol és de 364.475 euros en 86 cèntims. El capítol cinquè, previst per a una partida dedicada a un fons de contingència per despeses imprevistes instaurada per normativa estatal, s'estableix per un total de 3.000 euros. Pel que fa a les inversions en els capítols 6 i 7, s'han consignat en l'estat de despeses del pressupost de 2020 les inversions reals en un import de 1.400.000. Disculpen. Que falta un número. €441.795 en dos cèntims. I transferències de capital per un import de €63.655 en 56 cèntims. Tots dos capítols formen el pla de finançament d'inversions que aquest equip de govern té previst portar a terme en el 2022, tant amb ajudes de Diputació de Generalitat com amb recursos propis, sense ser necessari cap tipus de crèdit i sempre complint la regla de la despesa com marca el govern estatal. Cal dir que la congelació de taxes i impostos, conforme ja s'ha dit en el punt anterior, provoca que l'Ajuntament tinga cada vegada menys marge, o tinga un marge més estret per a poder finançar noves inversions. I per tant, conforme s'ha aprovat en el punt anterior, s'ha hagut d'usar el romanent de tresoreria per poder realitzar inversions en l'exercici de 2022. No obstant això, destaquen entre elles les inversions en polígons, amb 480.000 euros, les obres hidràuliques a 140.000, inversions al cementeri en 48.400 i la planifica d'adequació general del poliesportiu a 88.690 euros i 55 cèntims. En el capítol 7è apareixen les aportacions que fa l'Ajuntament al pla planifica de la part de l'edifici de la Mútua, que aportarà per al 2022 només, és de 35.051 euros en 65 cèntims i per a la subvenció d'obres hidràuliques que aportarà 28.573 euros en 91 cèntims. Així ens trobem amb uns pressupostos que posen l'accent en el caràcter social, educatiu, cultural i participatiu del nostre poble. L'equip de govern considera que amb aquest paquet d'ingressos i despeses el nostre municipi aconseguirà avançar cap a una millora de les condicions tant dels seus veïns i veïnes com de les seues instal·lacions. Cal dir que aquest pressupost no s'ha pogut presentar abans perquè s'ha hagut d'adaptar a la llei 20/2021 que va eixir el 28 de desembre sobre les mesures urgents per a la reducció de la temporalitat de l'ocupació pública. Per això s'ha invertit tot aquest temps per a fer un estudi de la plantilla i fer les adaptacions corresponents per poder complir l'esmentada llei. Per altra banda, també es presenta conjuntament el programa anual de contractació per al 2022, un compromís per part de la corporació per a portar endavant
els treballs de licitació corresponents i poder ajustar-se a la llei de contractació vigent, tenint en compte els mitjans personals que disposa l'Ajuntament. També apareixen les licitacions que es portaran a terme en el següent. No obstant això, també es licitaran els contractes que per cessió de subvencions d'altres administracions s'hagin de requerir o hagin de requerir aquesta. Aquest era el comentari. Té la paraula la portaveu del grup Compromís. El grup Compromís votarem a favor. Té la paraula el portaveu del grup socialista. Gràcies. La primera presentació de l'esborrany d'estos pressupostos va ser el dia 19 d'abril, 2 dies abans de les festes de Sant Jordi, i l'altra comissió va ser el dia 26 d'abril a l'endemà d'acabar les festes. Ja diran vostès quin temps hem tingut per analitzar-los. Com he dit abans, el temps és el que prima, i sols van a tindre vostès mig any per executar els pressupostos. El pressupost és la ferramenta fonamental per treballar els ajuntaments, una ferramenta que té que estar enllestida i preparada per a principis d'any. El d'enguany ha vingut molt tard i amb poc temps per estudiar-lo. Per això i tot, podré fer un anàlisi exhaustiu d'un pressupost que, si el tinguera que fer el grup municipal socialista, no es diferenciaria molt d'aquest. En primer lloc, el congelament de les taxes i dels impostos important per al ciutadà és continuar en els mateixos servicis sense demanar més diners, com la reducció del cànon de l'abastiment de l'aigua potable per no pujar el rebut, o sigui, l'Ajuntament renuncia a cobrar part del cànon de l'aigua a canvi de no pujar el rebut, postura que ens pareix valenta i en benefici dels veïns. S'ingressaran més diners en llicències d'apertura, en el polideportiu i piscina, ja que n'hi ha més usuaris, en l'IAI empresarials n'hi ha més activitat, en les escoles municipals, en imprevistos, on estan inclosos els segurs, les indemnitzacions, les rectificacions en les factures de gas, etc., i en el cànon de l'explotació de la residència de la tercera edat. El que troba a faltar en els ingressos són els 95.000 euros que la Diputació d'Alacant, un any més, deixa d'aportar en els fons de cooperació municipal. Fan un total d'ingressos de 8.928.628,47 cèntims. La mateixa quantitat en el capítol de gastos, on el capítol primer és el de personal, que s'incrementa en 30.000 euros aproximadament, amb la novetat de cobrir totes les vacants que n'hi ha en la plantilla orgànica de l'Ajuntament. Per fi es podran treure a concurs públic totes les places que tenim vacants i que podran optar tots els que s'interessa. Hi ha llocs de treball d'auxiliar administratiu, d'interventor, de secretari, d'arquitecte, de tresorer, de tècnic de gestió, de subaltern, d'arquitecte tècnic, d'educador social, de conserge, etc. És molt important el sentit del vot, ja que a part de votar el pressupost, també tenim que tindre present el poder oferir als ciutadans la possibilitat d'obtindre un lloc de treball. En el capítol 2 dels gastos s'augmenten en 240.000 euros aproximadament més que l'any passat. El gas i la llum són els que més augmenten i el conjunt d'activitats de les associacions i de les festes, ja que l'any passat per la pandèmia no van haver-hi. En el capítol 4, destinat a ajudes a les associacions, clubs, assemblees, consorcis, àmpers, societats musicals, societats en general, etc. del nostre poble, es segueixen les aportacions dels altres anys. I en el capítol 6 d'inversions, el que faran seran aprofitar el romanent de tresoreria per fer-les, com ja hem vist en el punt anterior en este ple. Des del grup municipal socialista pensem que l'estar en l'oposició no ens obliga per norma a votar-ho tot en contra del que es presenten, tant des de l'equip de govern com del Partit Popular, que també està en l'oposició. Des del primer moment ens vam plantejar fer una oposició constructiva i creiem que fins ara estem aconseguint-ho. I per això mateix instem als regidors del govern que amb els 6 mesos que queden per executar aquest pressupost i les inversions del romanent de tresoreria es posen mans a l'obra i treballen per aconseguir el major percentatge d'èxit d'aquest pressupost. Si ho fan, de segur els veïns seran els únics beneficiats. El vot del grup municipal socialista serà l'abstenció. Primer, per el poc temps que ens han donat per estudiar aquests pressupostos, per lo tard
que el presenten, i segon, perquè aquest pressupost el tenen que gestionar vostès, encara que tinguem moltes coincidències. Gràcies. Moltes gràcies. Simplement insistir, ja vaig demanar disculpes en les dues comissions informatives per la premura i per el poc temps que hi havia. Ja saben, us vaig explicar que la llei que va eixir el 28 de desembre marca que s'ha de treure l'oferta pública abans de l'1 de juny i per tant abans de l'1 de juny s'havia de fer, tenia que estar el pressupost aprovat i haver d'estar exposat sense que no hi hagi cap al·legació, i aleshores no es permetia la possibilitat de tindre més temps per a deixar entre una comissió i altra el poder estudiar. A més, donava la casualitat que estaven les festes de Moses i Cristians pel mig i entenem que sí que és cert que no ha hagut temps i que ha sigut tot un poc temps per a estudiar. De totes maneres, agraeixo els seus comentaris. Té la palabra el portavoz del Grupo Popular. Por fin se han decidido a traer unos presupuestos y lo han hecho deprisa y corriendo y porque lo obliga la ley 20/2021, ya que el plazo es hasta final de abril. Los presentan no por convencimiento ni mucho menos por voluntad, pero lo más grave e incomprensible es que ustedes convocan a la Comisión de Hacienda el día 21, vísperas de las fiestas, a mediodía también para celebrarla el día 26, siguiente a las fiestas y a las 9:15 de la mañana. Sencillamente para que no tengamos tiempo a estudiar la ingente documentación que incluye la convocatoria. Esto no tiene calificativo, es una broma muy pesada, por decirlo suave. Es un desprecio absoluto a la oposición de este grupo que no hay por dónde cogerlo. Se trata de una actitud dictatorial pura y dura, con premeditación y alevosía, porque perfectamente podrían haberlo hecho antes y con el tiempo suficiente para poder estudiarlo todo como se merece. Esta vez han cruzado todas las líneas rojas posibles, pues se trata de la aplicación del rodillo de la mayoría absoluta en su máxima expresión. Jamás se había visto cosa igual, ni nadie se había atrevido a tanto. No sabemos si lo han hecho adrede para que no podamos controlarlos ni fiscalizarlos, y aunque no nos hubiéramos vestido de cestero y nos hubiésemos pasado los 4 días estudiando toda la documentación, no sé si podríamos descifrar lo hecho. O sea, todo un abuso de poder e insensibilidad intolerables. Es posible que esta barbaridad sea legal, pero desde luego no es ética, moral ni razonable. Analizaremos el resultado y las nuevas propuestas de algunas partidas, tanto de ingresos como gastos del presupuesto de 2021 y del nuevo de 2022, el cual, lógicamente, ya teníamos preparado antes de las fiestas. Por pura curiosidad, destacaremos la partida en que sí han cumplido plenamente, la de multas de tráfico. En 2020 presupuestaron 2.800 euros y recaudaron 19.429,63 euros. Y en 2021 presupuestan 20.000 euros y recaudan 28.891,87 euros. Y eso que los policías han estado algunos meses enfermos, lo cual nos hace suponer que los que no estarán muy satisfechos serán los ciudadanos. En polideportivo y piscinas, el año 2020 ingresaron 5.463,71 euros y en el 2021 ingresan 13.139,26 euros, no sabiendo si este aumento de recaudación se debe a la aplicación de las nuevas tarifas, las cuales les han salido más caras a los usuarios. En convenios Servet, talleres de empleo y otros, en 2020 ingresaron 139.337 euros y en 2021 79.061,51. Y como la diferencia es bastante grande, alguna explicación tendrá. Y otra de las sorpresas, diríamos desagradables, han sido los capítulos de ingresos por subvenciones de la Generalitat y Diputación, sin tener en cuenta la transferencia del Estado y también la referente a la borrasca Gloria, que se están ejecutando ahora los proyectos, y por tanto se ingresará en 2022. Así que sin contar con esto, ustedes presupuestaron para 2021 unos ingresos de 3.372.058,56 euros. Y lo realmente ingresado ascendió a 1.342.699,97 euros. También observamos que presupuestan en 2021
98.000 euros en ingresos por licencias de obra. Y para el 2022 lo rebajan a 91.000. O sea, que piensan que se va a construir menos, lo cual seguramente es posible, sea debido al atasco, demora y retraso en el tema de urbanismo, en cuyo departamento se estanca el papeleo y los trámites del desarrollo de terrenos, pasando mucho tiempo para dar la respuesta y solución que se requiere. Máxima cuando se va el arquitecto, persona competente y experta, y se va la técnica de gestión adscrita a este departamento, lo cual, sin ninguna duda, va a agravar el problema. Nuestro pueblo vive principalmente de la industria y lo anterior, y algo de falta de suelo industrial. Debería ser una cuestión altamente prioritaria para la alcaldía y no lo es, lo cual es muy preocupante para el futuro de este pueblo. En más de una ocasión le hemos solicitado que iniciase un plan general de ordenación urbana, única fórmula para recuperar el terreno industrial que hemos utilizado y que serviría para afrontar un mejor futuro industrial, con la finalidad de que las empresas no se fueran y se quedaran aquí, y el empleo se creara en nuestro pueblo y no fuera, pero sinceramente, a la vista de su actitud, nos hace pensar que sus preocupaciones son otras y no esta, lo que lamentamos mucho. Haremos algún comentario sobre los gastos. En conservación de vías públicas en 2020 gastan 32.705,87 y en 2021 gastan 14.572,06. Y en señalización de vías públicas en 2020 gastan 18.046,88 y en 2021 11.632,82 euros. Si unimos las dos partidas, resulta que en 2021 gastan casi la mitad menos que en 2020, lo cual no llega a entenderse y supone un deterioro en el mantenimiento de nuestras calles y en la imagen de nuestro pueblo. En 2022 presupuestan 20.000 euros para conservación y 22.000 para señalización, que prácticamente es el doble de lo gastado en 2021, lo que da a entender que piensan dejarse un pueblo de punto en blanco, pues si no, no se entendería qué consiguen estas partidas. No sabemos si es porque falta menos para las elecciones, pero sea por lo que sea, ya comprobaremos si lo cumplen. En parques y jardines presupuestan inversiones por 85.350 euros en 2021 y solo ejecutan 11.989,75 euros, lo que va relacionado con el comentario anterior. Para 2022 rebajan la cifra presupuestada a 45.000 euros, casi la mitad de lo que presupuestaron en 2021. Pues bien, si en 2021 el cumplimiento fue escaso, veremos qué pasa en el 2022. Perdón. Poco aprecio le tienen que tener a nuestra zona de acampada y al Molí Umbría, cuando presupuestan en dos partidas inversiones por 24.000 euros en 2021 y solo ejecutan 1.794,51 euros, cuando recaudan por ingresos de los usuarios 35.003 euros. En 2022 repiten las partidas de 24.000 euros, por lo que esperamos tengan mayor sensibilidad y mejoren esta zona tan visitada en nuestro pueblo y que tanta buena imagen ha representado. En alumbrado rural, urbano y colegios presupuestan 10.000 euros en 2021 y solo invierten 2.366,61 euros, lo cual da a entender qué pocas actuaciones han realizado en el extrarradio. En 2022 repiten la partida de 2021 y hemos de pensar que es para hacer algo más que el año anterior, pues si así no fuese, no tendría sentido repetir el importe de esta partida. En combustibles, calefacción y escuelas, en 2020 gastan 11.610,06. En 2021 gastan 27.172,29 euros, cuando presupuestaron 15.000 euros, lo cual nos parece un aumento algo exagerado, pues las escuelas siguen siendo las mismas y los aumentos de precios del gas se están produciendo ahora y no antes. Lo que nos ha dejado más sorprendidos es que para el 2022 presupuestan 80.000 euros, o sea, casi el 300% más de lo gastado en 2021, lo cual, a pesar de la subida actual, debe tener alguna explicación, ya que si no es así, no llegaría a entenderse del todo. En inversiones en el teatro principal, presupuestan en 2021 49.150 euros y ejecutan 942,59, lo cual es una ridiculez espantosa. Pero lo sorprendente es que se les otorga una subvención de 32.127,43 euros para la climatización del mismo y algo más, y no se ha realizado nada.
ni siquiera un papel. Y lo cierto es que se ha perdido la subvención. Se nos explica que no tuvieron tiempo de hacer todos los trámites y licitarlo, y que la Consellería no les autorizó la ampliación del plazo para su ejecución. Vemos que en 2022 asignan una partida de 42.000 euros, por lo que hemos de suponer que ahora sí lo van a hacer. Y como tienen la experiencia de lo ocurrido, confiamos en que esta vez sí lo cumplan. Para la rehabilitación del edificio de la estación, presupuestan en 2021 igual que en los años anteriores, 55.800 euros. Y ejecutan cero. Nos dirán una vez más que si no consiguen una subvención no se va a realizar. Pero claro, para que te den una subvención hay que pedirla. Y a nosotros no nos consta que se haya solicitado. En 2022 repiten la partida de 55.000 euros. A ver si por fin solicitan esta actuación. En obras hidráulicas, en 2020 presupuestaron 159.299 euros y ejecutaron cero. Y en 2021 presupuestaron 186.500 euros y ejecutaron cero. Parece que ahora la Diputación les ha concedido una subvención de 38.656,58 euros para una actuación que dista bastante de las cifras que ustedes habían previsto y de lo que pensaban hacer. Para 2022 presupuestan 140.000 euros y, de acuerdo con lo anterior, esperamos nos expliquen qué más tienen previsto hacer. En mantenimiento del alumbrado público gastan en 2021 53.058,05 euros y para 2022 presupuestan 40.000 euros, o sea, un 25% menos que el gasto de 2021, lo cual no entendemos por qué no sabemos si han previsto realizar un menor mantenimiento o prevén que las empresas les bajen los precios. No obstante, seguro que tendrá una explicación, lo que a simple vista no la tienen. En la Delegación de Medio Ambiente gastan 23.205 euros en 2021 y presupuestan 12.000 para el 2022, casi la mitad, lo cual tampoco tiene mucho sentido, salvo que haya una explicación. En actividades de jubilados del 2021 gastan 2.631,97 euros, pero para 2022 presupuestan 11.000, lo cual supone un aumento de gasto del 400%, por lo que hemos de suponer que hay muchísimas actividades previstas para realizar en 2022. En Xarxa Musical Valenciana, conciertos y actuaciones, gastan 17.919,48 euros en 2021 y para 2022 presupuestan 48.850 euros, que supone un aumento sobre el gasto del 2021 de casi el 170%, por lo que alguna explicación debe tener también. A las bandas de música se les rebaja la subvención de 15.000 a 5.100 para 2022, ignorando si esto tiene que ver algo con lo anterior. En inversión en medio ambiente en 2021 presupuestan 2.000 euros y gastan cero, y para 2022 aumentan la partida a 37.000 euros, lo cual a simple vista no se entiende, salvo la explicación oportuna de por qué se ha hecho. En mobiliario e instalaciones urbanas presupuestan 3.000 euros y en 2021 gastan cero y repiten la partida para 2022. Bueno, pues ya veremos si se hace algo este año. En inversión en colegios y escuelas gastan 34.390,75 euros en 2021 y para 2022 presupuestan solo 2.000 euros, lo cual no resulta entendible tampoco y alguna explicación tendrá. Uno de los temas de mayor importancia que destacamos en el presupuesto de 2021 fue que ustedes habían previsto aumentar los gastos de sueldos y seguridad social en 779.537,58 euros. Y les dijimos que eso era una barbaridad, que no tenía ningún sentido y que si se cumplía reportaría un perjuicio para nuestro pueblo, un aumento de gasto tan exagerado. La realidad ha sido que de 3.294.456,20 euros que ustedes presupuestaron, han gastado 2.667.750,48 euros. O sea, 626.705,72 euros menos, lo cual nos da la razón y nos alegramos mucho porque vaticinamos que no se produciría este sinsentido, y así ha sido. No obstante, en 2021 ustedes aumentan los gastos de sueldos y seguridad social respecto a 2020 en 152.841,64 euros, lo cual en un solo año no está nada mal. En los presupuestos del 2022 vuelven a tropezar en la misma piedra que en el 2021, pues vuelven a presupuestar un gasto de 3.328.599,79 euros para 2022,
cuando en 2021 gastaron 2.667.758,48. O sea, vuelven a consignar un aumento de 660.847,31 en un solo año, lo cual es la misma barbaridad y el mismo sinsentido que ya hicieron en 2021. Lo único que nos consuela otra vez es que este año tampoco lo van a cumplir, porque sería un serio perjuicio para nuestro pueblo. Hemos intentado con bastante esfuerzo comprobar qué es lo que han hecho ustedes en este presupuesto y sobre todo en el capítulo 1 de gastos de personal. Hemos visto que se han cambiado partidas, que otras están con 10 euros, algunas con gasto en 2021. Ahora están a cero. En fin, nos han dificultado ustedes en grado sumo que lo podamos controlar, haciendo las comparaciones oportunas, y solo vamos a hacer una pequeña pincelada de lo que hemos podido apreciar por casualidad. Hay bastantes más subidas, pero solo hemos podido llegar a estas pocas. En personal funcionarial, complemento específico de Administración General, en el gasto del 2021 fueron 39.832,41 euros. Y presupuestan para el 2022 82.521,54. En personal funcionarios, complemento específico, servicios económicos, en el gasto del 2021 fueron 29.829,95. Y en el presupuesto del 2022 son 60.461,88. En personal de Administración General y otros complementos, el gasto en 2021 fue 0 euros y presupuestan 90.000 euros. Las dos primeras partidas sufrieron un aumento superior al 100%, lo cual es llamativo, y la tercera partida aún es mucho más llamativa, de 0 pasa a 90.000 euros. Esto de otros complementos es nuevo y que no lleva nombre y apellidos. No suena bien a priori y nos parece bien que ustedes retribuyan adecuadamente a los funcionarios, sobre lo que nada tenemos que objetar, pues en su día ya les expresamos nuestro reconocimiento y respeto. Pero el dinero público es de todos y hay que ser muy cuidadoso a la hora de gastarlo, y nos merecemos saber en qué y cómo han pensado emplearlo. En otras partidas de personal laboral fijo, retribuciones básicas de la escuela infantil, el gasto en 2021 fueron 58.336,87 euros y presupuestan en 2022 146.989,79. En personal laboral fijo y otras remuneraciones de la escuela infantil gastan en 2021 28.815,15 euros y presupuestan para el 2022 110.454,51. El aumento en estas partidas, que solo afecta aparentemente a la escoleta infantil, es bastante superior al 230%, y a simple vista no sabemos cuál es la justificación de las mismas, que esperamos nos aclare igual que las anteriores. Y reiteramos lo que decimos antes, que estamos tratando con dinero público y las explicaciones tienen que ser exhaustivas y concretas. Nosotros estamos a favor de la escoleta infantil y de los servicios que presta. Otra cosa es su coste, y a la vista de lo anterior es razonable pensar que se trata de un aumento muy grande para su funcionamiento. Si a este capítulo de sueldos y seguridad social añadimos el capítulo de gastos corrientes de bienes y servicios, lo cual es conocido coloquialmente como el mantenimiento del pueblo, representan estos dos capítulos el gasto puro y duro, y que consideramos interesante saber qué ha ocurrido en estos dos últimos años. En sueldos y seguridad social en 2020 y 2021 se aumenta el gasto en 401.269,08 euros y en el capítulo de gastos en bienes y servicios se aumenta en 123.972,10 euros, lo cual totaliza 525.241,18 euros, que son algo más de 87 millones de las antiguas pesetas. ¿Y qué pasa en 2022? En el capítulo de gastos en bienes y servicios se presupuesta para 2022 3.700.062,24 euros, cuando en 2021 se gastaron 3.225.055,02 euros, lo cual supone un aumento en un solo año de 475.007,22 euros. El aumento en capítulo 1 de gastos de personal para 2022 son 660.847,31 y el aumento en capítulo 2 gastos, bienes y servicios en 2022 475.007,22. Hace un total en 2022 de 1.135.854,53 euros. Resultando que si esto se cumpliera
en solo este año del 2022 respecto al 2021, supondría un aumento de gasto de 186 millones de las antiguas pesetas, más del doble que en los 2 años anteriores, lo cual, sinceramente, no sabemos cómo calificar, pues es una barbaridad y exageración de gasto tan enorme que no llegamos a entender cómo se atreven a cometer este disparate, ya que si se cumpliera y de seguir así, sería la ruina para nuestro pueblo. Pero nosotros confiamos una vez más que por el bien de todos vuelvan a incumplir todo esto otra vez, pero lo grave e insensato y preocupante es que ustedes lo propongan de nuevo y además corregido y aumentado. Y es porque si piensan que si pudiera, lo haría. Todo esto creemos que merece dedicarle una buena reflexión, pues se trata de un aumento de gasto puro y duro, difícilmente entendible y asumible para las finanzas del ayuntamiento. Y además representaría una seria hipoteca para el futuro, pues todos sabemos que sería prácticamente imposible bajarlos después. Fíjense que no estamos hablando de inversión, sino de gasto. Si se invirtiera en proyectos y mejoras sería otra cosa, porque estas realizaciones quedarían para el futuro y se podrían disfrutar por el vecino. Pero el gasto no razonable se pierde, se esfuma y nadie lo aprovecha, y además representa un lastre para el futuro. Cualquier economista y entendido en la elaboración de presupuestos municipales no le avalarían esta propuesta, porque no resulta ni creíble ni fiable, y sería rechazada de forma inmediata por inviable y peligrosa. Entendemos que los presupuestos deberían elaborarse con mayor rigor y sentido de responsabilidad en el gasto, y dedicarles el tiempo y la seriedad suficiente y necesaria que su importancia requiere, para no incurrir en estas barbaridades y no perjudicar al pueblo. Y usted, señor alcalde, tiene 7 concejales, que son muchos, y le pueden ayudar, y de verdad no comprendemos cómo comparten este indeseable y perjudicial aumento presupuestario sin sonrojarse, ni ellos ni ustedes. Y señalan también que existen 2 modificaciones presupuestarias por importes de 3.936.268,73 euros y 607.626,12 euros a este presupuesto que ustedes presentan. Bueno, ahora ya son 3 modificaciones, porque la comisión del día 26 incluyen otra por importe de 1.160.771,18 euros, la cual comprende muchas actuaciones. En la primera se hallan los 3.200.000 euros de las nuevas aulas de infantil que tiene que pagar Consellería. Pero por si acaso ustedes tuvieran que anticipar los importes de las certificaciones de obra de nuestro remanente y después, bueno, pues ya nos lo pagaría Consellería, por eso lo consignan. Esto es lo mismo que ya vienen haciendo con las plazas de residencia de la tercera edad. O sea que nuestro pueblo, con su remanente de tesorería, anticipa los gastos y después la Consellería se los reintegra cuando pueda. O sea, nuestro remanente, en definitiva, los ahorros de nuestro pueblo, usted los usa y los dedica a financiar a la Generalitat. Bueno, es así. Pero continúe. Las otras 2 modificaciones, que ascienden a un total de 1.768.397,30 euros, serán a cargo de nuestro remanente de tesorería, que no es otra cosa que disponer de parte importante de los ahorros que durante estas legislaturas anteriores han venido acumulando las distintas corporaciones que nos han precedido. Y esto no es otra cosa que, en definitiva, lo de Juan Palón, o sea, el yo me lo guiso y yo me lo como. Ya que nos enteramos siempre a última hora, deprisa y corriendo y sin tiempo para analizarlos como toca. Pues nosotros, con su rodillo de la mayoría absoluta, desgraciadamente nada podemos hacer. Solo protestar, padecerlo y aguantarse. Nos dicen que estas modificaciones quedan fuera del presupuesto. O sea, podríamos decir que ustedes van a operar con 2 presupuestos. Uno es este, que nos ajusta a la realidad, y otro es el de las partidas de las modificaciones presupuestarias, que comprenden bastantes actuaciones y que nos dicen que se irán ejecutando e incorporando al presupuesto. Y al final de año se cuadrará todo esto. Todo esto pues nos suena chino, y nosotros realmente no lo entendemos, este presupuesto que ustedes nos presentan. Ascienden a 8.907.628,47 euros, más las modificaciones de 5.704.666,03 euros. A nuestro parecer, ustedes deberían haber tenido un presupuesto de 14.612.294,50 euros,
lo cual sería más normal, sencillo, transparente y lo entenderíamos, porque sería más fácil para poder realizar nuestra labor de controlar, comparar y fiscalizar. Hemos de pensar que lo que hacen ustedes es legal, pero a simple vista no parece normal ni entendible y nos suscita muchas dudas razonables. En diferentes ocasiones nos ha reprochado usted que pidamos la rebaja de impuestos y nos dice que no los ha subido, que están congelados y por eso tiene que acudir a los ahorros de estas últimas legislaturas. Esto sencillamente es un ejercicio de cinismo intolerable, insinuar que se tiene que recurrir a los ahorros por nuestra culpa. Aparte de ser falso, no tiene nombre y es absolutamente intolerable. Esta burda treta es una falsedad tan enorme que queremos desmentirla y desenmascararla públicamente. Mire, señor alcalde, usted ha hecho con esto y con todo lo que le ha dado la gana. Ha modificado todo aquello que ha querido y nunca ha contado con nosotros. Y aunque se moleste, le diremos otra vez que usted actúa al estilo de Juan Palomo. Yo me lo guiso y yo me lo como. Y aplicando siempre al rodillo de su mayoría absoluta. Así que no se escude con nosotros, asuma su responsabilidad, pues estos son sus presupuestos, no los nuestros. Y las modificaciones son las suyas, no las nuestras. Y lo que tiene que defender ante el pueblo es usted y dar las explicaciones que sean oportunas y asumir usted solo sin involucrarnos a nosotros tanto los elogios como las críticas si las hay. Vamos a realizar un pequeño comentario, el cual puede servir de ejemplo en una de sus modificaciones presupuestarias. Usted ha previsto construir una estatua de la figura del rey Jaume I con un coste de 70.251 euros, incluida su peana. Y como es natural y ocurre siempre, nos enteramos cuando lo hemos leído. ¿Ha preguntado o pedido opinión usted a este grupo? No, ni en esto ni en nada. Que quede claro y lo entienda todo el mundo. Usted, señor alcalde, ha ido y va a su bolo, o sea, a su conveniencia, sin tener en cuenta las formas de hacer las cosas de una manera normal, adecuada, consecuente y participativa. Pero usted ha escogido lo más favorable para usted y lo más perjudicial e inconveniente siempre para este grupo de la oposición. De ahí su falta de respeto hacia nosotros. Por ello, no queremos ni podemos ser partícipes, ni tener nada que ver con su actitud y con la incomprensible elaboración de los presupuestos y modificaciones, y de su incomprensible forma de proceder. Y como no queremos ser cómplices de este desaguisado, usted nos obliga a tomar una drástica solución de protesta, que es votarlos en contra. ¿Ya va a acabar? Sí. Vale, moltes gràcies. Vale. Bueno, pues vaig a comentar-li, vaig a fer-li, no puc entrar en totes les coses perquè la veritat no m'ha fet de tot mentre estava parlant, però bueno. Sí que volia comentar-li, i torno a dir, igual que ja he dit al portaveu del grup socialista, igual que vaig fer en les comissions informatives, ja vaig explicar el motiu de la tardança de presentació dels pressupostos, que va vindre degut a la llei 20/2021 aprovada el 28 de desembre i que per tant el que s'ha fet ha sigut fer un estudi de la plantilla i que encara que la resta de capítols estaven pràcticament confeccionats, fins que no es quadrara tot el tema de la plantilla no es podia presentar els pressupostos perquè a més calia tindre en compte per a acabar d'ultimar els altres capítols. No sé, vostè continua dient el tema de dictatorial, el rodillo de la majoria absoluta, que li agrada molt dir-ho, perquè vostè, jo sé que és una tècnica de repetir-ho molt, perquè al final la gent sé que és veritat això, però bueno, vostè, no sé, crec que aquests comentaris que fa vostè es podrien haver fet en altres èpoques d'igual forma. Ètica i moral, ja li vaig demanar disculpes perquè no m'haurà agradat que això fos així, que haver sigut aquestes comissions informatives tan apegades a festes i este ple, però és necessari perquè el termini ens ho marca la llei, que hem de presentar l'oferta d'ocupació pública abans de l'1 de juny i té que estar aprovat el pressupost i té que passar el test d'exposició. No m'agradaria
que això haver sigut així? Doncs no, m'agradaria agradat que haguem pogut tindre més temps i a mi també m'hauria agradat poder haver aprovat aquests pressupostos no ara, sinó haver-los aprovat en gener o en febrer, però han tingut que treballar molt a consciència el tema de la plantilla. Respecte a les moltíssimes al·lusions que ha fet vostè a diferents partides, vaig a comentar-li, a parlar de les multes de trànsit. Mire, jo les multes de trànsit, precisament nosaltres sempre hem pressupostat menys ingressos en les multes de trànsit que el que després ha hagut. Això em marca que nosaltres, precisament, intenció recaptatòria en multes no tenim i que després sempre és més del que passa. I a més, una altra cosa vaig a dir-li, crec que les multes quan es posen no es posen per gana del policia o de la gent que l'hagi posat. Vull dir, alguna cosa hauran fet algunes persones per a rebre una multa o aparcar-hi de forma no reglamentària o haver conduït en un estat que no era el corresponent, etc. I això ja es va parlar en la comissió informativa. Després, el tema del poliesportiu. Hi ha una partida que es veu augmentada d'ingressos no perquè s'hagin augmentat les tarifes. Ja el vam dir en la comissió informativa, que es veu que vostè no es va enterar, que hi havia un major nombre d'usuaris i que, a més és una pregunta que va fer el Partit Socialista a la comissió informativa, i se li va dir que hi havia més usuaris en el poliesportiu. No que s'hagin augmentat les tarifes, no ha hagut ningun ple de modificació d'ordenances, o és que han fet nosaltres, com som Juan Palomo, han fet un ple sense vostè i ja hem aprovat unes ordenances i vostè no s'ha enterat? No, les ordenances són les ordenances que hi ha. I el que passa que hi ha més usuaris. Per què? Doncs perquè estem treballant des de la regidoria d'esports en una adequació al màxim possible de les instal·lacions esportives i la gent usuària del poliesportiu està contenta i està havent més usuaris i de la qual cosa s'alegrem. Després, en el tema dels pressupostos de sobreobres, que si no hem previst menys obres o més obres, és que ahir hi ha una cosa que es diu cautela també, que nosaltres podem pressupostar i tirar un poquet per baix per si de cas després no hi haguera tant d'ingrés. Però ahir, damunt a dir que si hi ha un estancament en l'oficina tècnica i demés, mire, 6 treballadors de l'Ajuntament no paren de treballar i no descansen ni un moment, siga del departament que siga. I es fa tot el possible per a treure endavant tota la documentació i tot el que es presenta. Tant siga requeriments de les institucions públiques, siga Diputació, Conselleria, Generalitat Valenciana o l'Estat, com si és d'un veí o una veïna. El que passa que hi ha que tindre en compte que moltes vegades no es pot contestar d'avui per a demà. I que sàpiga que els terminis, hi ha vegades que una contestació n'hi ha de termini 3 mesos i així s'està treballant sense parar per a contestar el més prompte possible. I es contesta tan prompte es pot. I vinc a dir que si se'n va l'atac, bueno, sí, l'atac se'n va avui, però el dilluns entra un altre atac. Què em diu vostè d'això? Doncs entonces no diga que se'n va un atac i que no sé què. L'arquitecte continua treballant de manera com està fent fins ara, que continua treballant de manera perquè ell no és personal de l'Ajuntament. Ell és personal extern de l'Ajuntament i que està treballant i va continuar estant fins que hi hagi un personal que tinga que estar en propietat, perquè precisament, ja ho he dit, la normativa aquesta indica que hem d'acabar en tot l'interinatge i que no pot haver més d'un 8% d'interins en l'Ajuntament i per això s'ha de treure l'oferta pública i per això s'han de regular una sèrie de llocs de treball. Vostè ho tira ahí com si això, el sòl industrial, les normes subsidiàries, n'hi ha sòl industrial marcat que no està desenvolupant-se i el que està desenvolupant-se l'Ajuntament està fent tot el possible per a recolzar i per a ajudar als industrials i a la gent que està intentant desenvolupar aquest sòl industrial i estem fent totes les gestions possibles parlant en conselleria i en diputació i en tot el que fa falta per a poder tramitar-ho el més prompte possible. També és cert que alguns d'ells volen per allà, per avui, i és impossible perquè no sols són els plaços de l'Ajuntament, són els plaços de conselleria, són els plaços de diputació.
quan s'ha de demanar un permís a carreteres i carreteres de Diputació tarda 2 anys en contestar, són coses que s'escapen a l'industrial, a l'Ajuntament i al que sigui. Qui diu Diputació diu Conselleria. I d'això no és que només vull dir a Diputació d'Alacant, saps? Després, el tema de les partides. L'any que es pinta poc i s'ha dedicat aquests diners per a invertir en altres partides, perquè no tots els anys totes les partides poden tindre més diners i això s'ha de tindre conscient. Uns anys es dediquen més diners a unes regidories i uns altres es dediquen més diners a les altres regidories, perquè no sempre, si una regidoria té que invertir per arreglar una sèrie de coses en les seues instal·lacions i ho arregla enguany, per a l'any que ve, el més segur és que ja no ho tinc que arreglar, perquè ho té arreglat ja. I és possible que s'hagin de dedicar diners a una altra regidoria. Aleshores, vostè crec que això és demagògia, estar fent totes les partides dient aquesta partida vostè va dedicar i enguany dedica menys, i en esta que dedicava menys ara dedica més. Sí, precisament per això, i per això no vaig a dir-li totes les que vostè ha dit, però és el que dic, si enguany s'arreglen una sèrie de coses, se suposa que l'any que ve ja no s'hauran d'arreglar, perquè estan arreglades. O no puc tornar a invertir per arreglar el mateix? És que això és així. I en canvi, en les regidories que enguany no s'han arreglat coses s'hauran d'arreglar l'any que ve, perquè els diners són els que són. Igual que parla de les inversions en parcs i jardins i demés, que a més moltes d'aquestes inversions van vinculades a subvencions de Diputació o de Conselleria, i que si no arriben aquestes subvencions no es poden portar a terme. I a l'any següent es tornen a posar en el pressupost, perquè el pressupost no deixa de ser una guia de treball, és un pressupost, el que es pressuposa que farem. I les intencions de l'equip de govern de fer que l'Ajuntament vagi en una línia de treball. Però hi ha altres coses que influeixen, no només la nostra voluntat. Falta també que es confirme l'aportació econòmica tant dels impostos, de la part que aporta la Diputació, de la part que aporta Generalitat Valenciana, però clar, és un pressupost el que pressuposem, que intentem afinar-ho al màxim possible, però no deixa de ser un pressupost. Després, coses com que si la zona d'acampada, és que, mire, precisament fa no res es van netejar les fosses de la zona d'acampada, s'ha fet les inversions que es van fer l'any passat, n'hi ha algunes coses que no es van executar perquè es van fer amb personal de l'Ajuntament i al final no es va haver de contractar ningú extern a l'Ajuntament per a poder fer aquest manteniment perquè es va fer amb personal de l'Ajuntament que estava destinat a la zona d'acampada en el temps d'estiu i de més. Respecte al tema del combustible, va ser una pregunta que el portaveu del grup socialista ja va fer en la comissió informativa i vostè torna a dir que no s'ha enterat, que no sap si això a què és degut. I ara se li va dir al portaveu del grup socialista que la despesa respecte al consum era la mateixa i que el problema estava en el preu de la llum i del gas, però que el consum havia sigut el mateix que l'any passat, que ja va ser superior a l'anterior degut a les ventilacions que hi havia. Això es refereix al pressupost de l'any 2021 que vostè diu. Això és del 2021, clar, és que en el 2021 les aules es ventilaven cada 2 per 3, en la qual cosa la calefacció estava contínuament en marxa i es va haver una despesa més elevada. Per qüestions de Covid i protocol de Covid s'havia de ventilar contínuament. Enguany s'ha pressupostat encara més perquè s'ha vist el mateix consum o està bé ser un consum semblant, però així el problema que hi ha és que damunt està augmentant el preu del gas i de la llum. Entonces, aquest és el problema que hi ha. I això es va comentar ja en la comissió informativa que ho va preguntar el portaveu del grup socialista. Després, el tema de les llumenàries, n'hi ha menys perquè cada vegada la major part del poble està canviada a llumenàries noves i cada vegada n'hi ha menys zones que n'hi hagi que canviar. Les activitats de jubilats s'ha escandalitzat perquè ha tornat a la quantia que estava abans de la pandèmia. Hem tornat a pressupostar pràcticament els mateixos diners que abans de la pandèmia.
Doncs és que clar, és que l'any passat tenien una partida que era molt baixeta perquè no es podien fer activitats en els jubilats. I això es va preguntar en la Comissió d'Hisenda perquè ho va preguntar el Partit Socialista i vostè estava allí. Jo no sé com vostè en el seu argumentari no va dir que ja ho va escoltar que el Partit Socialista ho havia preguntat, que podia haver-ho dit. Després, el tema de la xarxa musical, ignorando, paraula seua, ignorando qué es lo que ha pasado con las bandas de música. Me extraña molt perquè el portaveu del grup socialista en la Comissió d'Hisenda va preguntar què havia passat en les subvencions. Li vaig dir que les subvencions nominatives a les bandes havien baixat perquè havia tornat la previsió de fer el contracte de serveis amb les bandes de música pels acompanyaments en festes perquè havien tornat les festes i tornaven els acompanyaments i totes aquestes coses. I que, per tant, la part del contracte que va dins de la partida de xarxa musical valenciana estava augmentant. I és més, i li vaig dir, i el conjunt, perquè ho va preguntar el portaveu del grup socialista, va preguntar... Disculpe que vaig a veure. El portaveu de... Que no sé com que para la mesa. Que el portaveu del grup socialista, disculpe, va preguntar si en total al sumar la subvenció i el contracte s'anaven a quedar igual. I jo li vaig dir que no, que s'havia augmentat la subvenció a les bandes de música al sumar el que és el contracte més la subvenció. No m'explique com vostè diu ignorando qué es lo que ha pasado o ignorando qué es lo que pasa con las bandas de música. Che, de veritat, sé que va dir en la comissió d'Hisenda, perquè ho va preguntar No, ara no té la paraula, disculpe, ara jo l'he deixat parlar, Aleshores, no entenc com vostè diu ignorando. Ignorando no. Pot dir que lo ignorava, però després de la comissió d'Hisenda, esta cosa vostè ja ho sabia, perquè el portaveu socialista ho va preguntar. Entonces, no sé per què gasta este llenguatge com volem dir que bueno, ara parlaré de les altres coses. Bueno, el tema del pressupost, ja ho he dit, el tema del personal. Bueno, el tema del personal s'ha de pressupostar tot el personal que consta en plantilla, tot el personal que és possible que s'incorpore mitjançant les subvencions d'Empuju, de MES, de tal. Em diu que l'any passat havien pressupostat els 3 milions i de més i que no el van gastar tot i que van gastar... Claro, perquè passa igual que enguany. Nosaltres ho hem de pressupostar tot. Perquè si s'ha de contractar personal, ha d'haver aquesta previsió feta. No podem agarrar i no tindre aquesta previsió. Aleshores, s'ha de fer i s'ha de consignar tot. La dificultat en el control, que comentava vostè, però vull dir, en quin moment l'equip de govern li ha negat alguna informació, en quin moment algun departament, si tots els departaments diuen el portaveu del Partit Popular ha demanat això, jo en seguida dóna-li la informació. Quina dificultat d'accés ha tingut vostè? Quina dificultat de control ha tingut vostè que en les dues comissions informatives el número de preguntes que ha fet ha sigut 0. Perquè jo he preguntat diverses voltes, primer a vostè li he preguntat té alguna pregunta a fer i vostè m'ha dit que no. Què li diria al ple? Que les diria en el ple. Però quina funció de control? Vostè sap quina és la funció de les comissions informatives? Sap quina és la funció? I li dono permís per a què parli. Sí, informar-nos amb datos. Però el que està dient vostè, que en totes les preguntes d'aquestes que li ha fet, que em diu, és que el portaveu socialista ho va preguntar, sí, correcte. Però si jo no li pregunte així, el poble no s'entera del que vostè està dient. Perquè en les comissions nosaltres no ens sent ningú. Així sí. Entonces a mi m'interessa que vostè expliqui el que venia, que s'entera el poble. Molt bé. Ara li contesti jo. Aleshores crec que vostè ha de fer com bueno, vostè pot fer el que vulgui, per supost. Però crec que és més lògic que vostè fer preguntes en la comissió i després vostè en el seu discurs que ha fet, el seu treball que ha fet de discurs, agafar i donar les contestacions que se li han donat en la comissió d'Hisenda i la informació que se li ha donat des de la comissió d'Hisenda. Perfectament ho podria haver fet.
però dir vostè ignorando i no sé quants seguidos quan són informacions que s'han donat, si vostè vol reflectir-les i que apareguen en el ple, em sembla perfecte i totalment correcte. Vostè en el seu discurs ho diu, però no vaig a dir per ahir que sembla que a vostè estem amagant l'informació quan això no és de veritat i quan vostè no ha fet ni una pregunta, li ho torno a dir. En la primera comissió informativa, 0 preguntes. En la segona comissió informativa, 0 preguntes. I l'únic que ha estat preguntant per partides i demés ha sigut el portaveu del grup socialista, que quan ha vist coses que no les veia clares ha estat preguntant. I se li ha informat, i se li ha dit, i se li ha explicat, i se li ha contat. Que vostè podria, ja dic, jo no tinc ningú problema, ja li he estat contestant a pràcticament totes les qüestions que vostè ha estat dient. Després el tema del personal, tornava a insistir en el tema del personal, però ja li he dit que hem tingut que fer un estudi, que hem tingut que mirar el tema dels interinatges, que van a traure's l'oferta pública d'ocupació, que el personal que estava de forma temporal tindrà que passar a ser, potser aquests llocs de treball, alguns d'ells passen a ser llocs de treball estructural. Aleshores, no sé, i després de vostè dir que li sona xino i no sé què, doncs serà que li sona xino. Vull dir, perquè això es va explicar tot i a més no per paraules meues, també va estar l'interventor que també va explicar tota la part esta. El tema de les modificacions anteriors que vostè està comentant i que vol afegir-les a este mes, estem parlant d'unes modificacions fetes al pressupost de 2021, a lo que és la pròrroga del 21 que hem estat treballant fins ara per a poder treballar, però que a partir d'ara del 2022 i que desaprova passa a ser el pressupost de 2022 i l'altre ja no consta. Aleshores no vaig a sumar ahir dient que si ja porten 14 milions i demés, que res, que això són modificacions que es van fer a la pròrroga del 2021 per a poder adequar i haver pogut treballar algunes coses com ha sigut el tema de festes i demés, perquè en l'any anterior no estava pressupostat coses de festes pel tema de la pandèmia i ara sí que s'han tingut que treballar i demés. I bueno, el tema de que hi ha coses d'inversions que no suposen despeses i manteniment seran les financerament sostenibles, perquè hi ha noves inversions a vegades que suposen després un manteniment i una despesa corrent per a ells. Però bueno, i després ja el que m'ha deixat a quadres és el tema del cinisme que diu que tinc jo en el tema del PP, la rebaixa d'impostos. No senyor, vull dir, així l'únic que ha demanat rebaixa d'impostos tots els anys és vostè. És vostè. I jo no estic dient a vostè que tinga la culpa, jo estic dient el que vostè diu sempre. Vostè diu que vol que hi hagi una rebaixa d'impostos. Jo li dic que nosaltres els impostos els tenim congelats, que no els hem augmentat. Per tant, estem en la mateixa, pagant el mateix que fa 7 anys. I el que em fa, que crec que és molt una demagogia total, és intentar dir-nos a nosaltres que hem de fer això, que hem de fer l'altre i tal, quan no hi ha diners perquè tenim els impostos congelats i no podem tindre més capacitat o més moviment d'acció en el tema de les inversions, precisament perquè no ingressem més diners perquè els impostos estan congelats. I vostè està dient-me que sou un cínic per haver dit, no, jo, perdone, és vostè el que diu això, però no em diga després que vol que invertim en més coses i que vol que fem no sé què i que vol que fem tal. D'on ens traiem aquests diners? Li pregunto jo a vostè. Vostè sap que en el pressupost d'enguany, descomptant tots els capítols i deixant-se només el capítol d'inversions, només quedaven al voltant d'uns 250.000, 300.000 euros per a inversions? Què fem en això? Però si vostè està... No, però dic jo, què fem? Jo faré el que crega convenient, com vostè diu que jo soc Juan Palomo, jo faré tal. Però jo pregunte, si vostè està dient-me que baixa els impostos, si en compte de tindre 250.000 euros vaig a tindre 100.000 euros o a tindre 50.000 euros per a inversions, què vol que faig a un ajuntament com el de Banyeres, independentment de que fora jo? Imagines que és vostè, que vostè es baixaria els impostos, veritat que sí? Què anava a fer vostè d'inversions en 50.000 euros? Ah, doncs...
perquè si... S'està governant. Si jo estic... Però si torne... Molt bé, clar, i jo li torno a dir que per això que estem governant estem en els impostos congelats, però que no és viable baixar els impostos. Si no és viable, vostè veurà què fa. Pues així té el pressupost en el que estem treballant, en els recursos econòmics que tenim, i ja està. Però que em pareix a mi demagogia total el demanar que baixem els impostos, perquè si demanarem els impostos, o sigui, si baixarem els impostos, resulta que no hi haurien diners per a poder fer coses. I aleshores, si no hi ha diners per a fer coses, tindríem un problema, que el poble no avançaria i no podríem fer res. Però bueno, vostè, com queda bé i bonico el dir el Partit Popular ha demanat que es baixin els impostos, doncs ho fa. Jo li dic que nosaltres, l'equip de govern, tant d'esta legislatura com l'anterior, vam decidir el congelar-los i no augmentar-los, no baixar-los, però tampoc augmentar-los, mantindre's a conforme estan. I per tant, juguem, està clar que les cartes que tenim i en els recursos econòmics que tenim, però ja està. No vinga dient que jo soc un cínic per dir-li que vostè està dient que baixi els impostos, però és que vostè això ho ha dit vostè, perdone, això no ho he dit jo, això és el que ho ha dit vostè, però jo li dic que això no és viable i no és possible. Així que res. I bueno, el tema ja que m'ha resultat molt cridant és que diga que nosaltres estem dedicant-se a finançar a la Generalitat Valenciana. Vull dir, no sé fins a quin punt, és a dir, nosaltres la mateixa quantia que se suposa que anem a incorporar de part de la Generalitat Valenciana, de la residència de la tercera edat o de la que siga, és la mateixa quantia que després es posa en despeses, és a dir, la mateixa quantia d'ingressos que la mateixa quantia en despeses. És a dir, que és exactament el mateix, és a dir, així nosaltres no posem ni un duro més ni un duro menys, i ja està. Gràcies a que tenim remanent, perquè si no tingués remanent, què faríem? Bueno, què faríem? Doncs igual que estan fent tots els altres pobles que no tenen remanent, doncs pagar quan arriben els diners de conselleria, ni més ni menys. Demanar préstec per poder pagar? No, demanar préstec, no? Si no n'hi ha remanent... Veig a veure vostè quants municipis n'hi ha que demanen préstec per a pagar la part de conselleria. Però les persones que treballen allà tindran que cobrar. Doncs estan cobrant, i estan cobrant. Però gràcies al remanent de tresoreria. Estic dient jo que la conselleria està fent els pagaments en la seva temporalització, està pagant tot. És que ho diu així com si conselleria no estiguera pagant. Mira, no vull ficar-me jo, si anem a posar-se, si anem a ficar de conselleria, vol que parlem de Diputació d'Alacant? I vol que parlem del Pla Planifica que era per a desenvolupar en aquesta legislatura la reforma integral del poliesportiu i l'edifici de la Mútua, i que estem a aquestes hores, que queda un any, que després vostè diu això que estan arreglant ara perquè com s'arriben eleccions, perdone, no? És que encara estem acabant d'averiguar coses en Diputació per a poder treure el que hauria d'haver-se executat en aquest any. Perquè el pla de reforma integral del poliesportiu tindria que haver-se acabat ja, i encara no hem ni començat. I això és de Diputació Provincial d'Alacant. D'això vostè no diu res? I del tema del pla planificat, de les obres de la Mútua, que hauria d'estar ja enguany començant ja tot i, bueno, per almenys ja, això sí que he de dir que els arquitectes ja han vingut de la Diputació. Sí. Igual com les aules d'infantil, per exemple. Sí, però les aules d'infantil, el projecte ja està acabat, estem a expenses de treure la licitació, i si no passa res, enguany s'adjudicarà a una empresa les obres i si no passa res, a final d'any començaran. Que s'acabarà en el 2023 o en el 2024, però les obres començaran enguany, si no passa res, en el 2022. Ja veurem quan comencen les altres obres. Ja veurem quan... Esperem també que la del poliesportiu, que hauria d'haver començat en el 2020, a veure si en el 2022 podrem començar-la també estaria bé. Vull dir, que així no anem a començar a dir que si estem fent una cosa o l'altra, que així tots els ajuntaments de tots els pobles saben el que es toca fer per qüestions d'una administració o d'una altra, siguin del color que siguin. Aleshores no vinga dient-me que si nosaltres financiem o no financiem, doncs financiem uns o no financiem i aguantem el que tenim que aguantar d'altres.
Home, el cementeri quan ha vingut a fer-se? L'ampliació, quan era del Pla d'Obres i Serveis de la legislatura anterior, i ha vingut a acabar-se ara. Això és de Diputació d'Alacant, d'això vostè no diu res, perquè com és Diputació d'Alacant i és del Partit Popular, entonces, riu, clar que riu, home, clar, vinga, doncs anem a ser un poquetet més seriosos en tot, vull dir, bueno, bé, no sé si hi ha alguna altra apreciació que es vulgui fer. Sí? Sí, només l'apreciació. El que queda de terreny industrial, segons vostè ha comentat, el que queda són xurrumberos. Si suma tots els xurrumberos, això és com si queden 1.000 metres per així, 2.000 per allà, tal. La suma, tot això són tant. El que té que fer és el que nosaltres li hem dit diverses voltes que es té el pla. ¿Qué falta? Perfecte. Y entonces a lo mejor recaudaría més impostos perquè les empreses no se n'anirien fora de Banyeres. Les empreses, la feina es quedaria així, la gent pagaria així. Això és el principal i el que hauria vostè de lo que queda de legislatura preocupar. El pla... Després del temps que han tingut per fer el ple i per preparar això, jo accepto les seves disculpes, però bueno, espero que l'any que ve els pressupostos vostè es prepare millor que enguany. Tindrà més temps. I respecte al sòl industrial, li tornaré a dir, bueno, al cap i a la fi el sòl industrial marcat està marcat en les normes subsidiàries que les va aprovar el Partit Popular en el seu moment, i dir que no són que hi ha 1.000 metres per a 5.000 metres per allà, hi ha àrees industrials, com la que està en la zona de Vinyals i demés, que estan totalment per desenvolupar. I altres que van a desenvolupar-se, com és el de la Solana, en la qual l'Ajuntament està fent totes les gestions possibles per a que es desenvolupe el més prompte possible, que va des del mateix Empalme fins a la venda al Borrego. Tot aquest sòl industrial va de ser privat. És privat, Barraquetes també és un polígon del poble, també és privat, és a dir, no és precís que totes les àrees industrials siguin públiques, vull dir, siguin públiques no vull dir que les desenvolupi l'Ajuntament. Perquè és privat. Perquè ho compren els empresaris. De totes formes, els mateixos empresaris, si volen, també poden desenvolupar com estan fent i poden fer-ho. I ni més ni menys. I després no diga que se'n van a altres llocs, també se'n van a altres llocs que diu vostè, no a terreny públic. Perquè se'n van a comprar parcel·les privades en altres, quan així potser podrien fer el mateix. Però bueno, això ja, perquè se'n van... O és que se'n van a un altre poble a comprar parcel·les de l'Ajuntament? No. Se'n van a parcel·les privades. No, bueno, hi haurà de tot. Com en la vinya del Senyor, veritat. Molt bé, doncs ara. Bé, doncs res. Crec que ja més o menys havia comentat totes aquestes coses que havia estat comentant en el seu argumentari. No sé, passem a la votació. Vots a favor, vots en contra, abstencions. Dos s'aprova amb 8 vots a favor, 3 en contra i una abstenció. Després tenim el punt 3, la proposta d'adhesió a l'Associació de Pobles pel Porta a Porta. Té la paraula la portaveu del grup Compromís. Amb la finalitat de promoure i difondre el model de recollida selectiva del porta a porta, diverses entitats locals han manifestat la voluntat de constituir-se com una associació, havent elaborat una proposta d'estatuts. A l'Ajuntament de Banyeres de Mariola ens agradaria formar part d'aquesta associació pels avantatges que suposa la gestió del servei de recollida de residus i, a més, complim els requisits per a formar part com a membre fundador. Per poder formar part d'aquesta associació és necessari l'acord del ple i hem de fer-ho en aquest ple extraordinari perquè cal enviar tota la documentació abans del 5 de maig i aquest fet implica que sigui d'urgència la seva aprovació. Té la paraula el portaveu del grup socialista. El vot del grup socialista serà a favor. Té la paraula el portaveu del grup popular. Nos propone que apoyemos la creación de una asociación valenciana de municipios para la recogida selectiva del puerta a puerta y que figuraríamos como fundadores y esto se llevaría a cabo a través de la Mancomunidad de la Ribera Alta.
Nosotros ya formamos parte de una mancomunidad, que es la de la Alcoyá Cortá, lo cual nos parece lógico, pues es la de la comarca a la cual pertenecemos. ¿Qué tenemos nosotros que ver con la mancomunidad de la Ribera Alta? ¿Qué lazos de vecindad y otros nos unen? Ninguno. Solo un posible gasto más. ¿Y esto para qué quiere hacerlo el señor alcalde? Pues para su lucimiento y ego personal. No le vemos otro interés ni utilidades. Igual que en los presupuestos, no queremos ser cómplices de sus decisiones. Y como estamos convencidos que al pueblo esto no le beneficia en nada, nuestro voto será en contra. Bueno, pues cada vegada es constata més de que no sé si vostè en les comissions informatives està present o no està present, vull dir, perquè estarà present de forma física, perquè ja li dic jo que veig que l'atenció no la té en les coses que s'estan dient, perquè ja es va explicar tot el tema de l'associació. Bueno, això es tracta de que vora 30 municipis de tot el País Valencià que estem ja treballant en la recollida de brossa en el sistema de recollida porta a porta. Hem tingut diverses reunions i d'eixes s'ha cregut convenient crear una associació valenciana de municipis de recollida porta a porta, en la qual alcaldes com l'alcalde d'Aiora del Partit Popular, l'alcaldessa de Bellús del Partit Popular també van a formar part d'esta associació, perquè aquests municipis també van. I també li dic que Aiora no pertany a la Ribera Alta, li dic que no és la seva comarca. Ja vam comentar el tema de la qüestió del tema de la mancomunitat de la Ribera Alta. La qüestió està que tots els pobles que estem treballant ja en el sistema de recollida de porta a porta i alguns que estan pensant en incorporar aquest sistema de recollida han pensat de fer una associació per el tema de poder un poc estar parlant i veient els pros i els contres d'algunes coses i poder dir... se me da la paraula, disculpe. Sí, compartir les diferents experiències i poder millorar entre tots i totes tots els sistemes de recollida porta a porta. El tema de la mancomunitat de la Ribera Alta és el següent. A veure, en la mancomunitat de la Ribera Alta s'ha oferit per a fer les gestions de personal. No vol dir que nosaltres formem part de la mancomunitat de la Ribera Alta, que no ho som. Nosaltres, com veu a dir vostè, estem en la mancomunitat de pobles de l'Alcoià i el Comtat i és la mancomunitat a la que pertanyem. El que passa és que de tots els pobles, de tot el País Valencià, feia falta que algú portara endavant totes les tasques administratives. Els diferents pobles que estàvem allí, com ja de normal tenim molta càrrega administrativa, que ja tenim el personal de l'Ajuntament amb molta faena administrativa, vam dir que ningú poble volia tindre que gestionar la part de paperassa de tota aquesta associació. A la qual cosa la mancomunitat de la Ribera Alta, en la qual dins de la mancomunitat n'hi ha, no sé si són 7 o 8 pobles que estan fent el sistema de recollida porta a porta, va dir, la mancomunitat tenim 80 treballadors, que són molts treballadors, i ens oferim a portar la part administrativa, si tots els pobles estan d'acord. I tots els pobles siguin de la comarca que siguin, i de més vam dir que sí, perquè és impossible carregar més faena als nostres administratius o personal de l'Ajuntament. I la mancomunitat es va oferir per aportar les faenes administratives, a la qual cosa tots vam accedir. I aquesta és la curiositat de què és la mancomunitat, com hauria pogut ser que l'Ajuntament de l'Aquàs o d'on siga diguera jo portaré les faenes administratives, en aquest cas va ser una mancomunitat. Però en això no estem dient que nosaltres anem a deixar ni la mancomunitat de l'Alcoià Comtat ni que per ara anem a passar a ser de la comarca de la Ribera Alta. No, continuarem sent de la comarca de l'Alcoià. Simplement és que ells s'han oferit a portar les faenes administratives. I ja està, no hi ha més. És això. Doncs passem a la votació. Vots a favor, vots en contra. S'aprova amb 9 vots a favor i 3 vots en contra. Passem a l'últim punt de l'ordre del dia, que és la dació de compte de l'informe de control intern.
és l'informe d'intervenció és l'informe resum anual dels resultats del control intern de 2021 en tràmit de donar compte a la Junta de Govern i al ple de la Corporació. Diu, vist el mandat legal dels articles 37 i 38 del Real Decret 424/2010 que aprova el Reglament Jurídic de Control Intern que obliga a l'elaboració per la intervenció o revisió del ple en ocasió de l'aprovació del compte general d'un informe on s'inclouen els resultats més significatius obtesos en les actualitzacions tant de control financer com de funció interventora amb el fi que servisca a l'objectiu únic d'afavorir i promoure la millora de la gestió econòmico-financera de l'Ajuntament de Banyeres de Mariola, es dona el següent informe. El control intern de la gestió econòmica d'esta entitat relatiu a la funció interventora ha exercitat el responsable de la intervenció, qui ha realitzat la seva missió per si amb el recolzament de funcionaris efectes del seu departament, donant compte d'això en el present informe. A tal efecte, l'interventor que subscriu ha tingut per a l'exercici de les seves funcions lliure accés en qualsevol moment a totes les oficines, dependències i establiments de tota classe de la corporació municipal. El personal de les diferents dependències i serveis ha col·laborat amb la intervenció per al millor compliment d'aquestes funcions quan ha sigut requerit. No obstant, a pesar d'això, es fa constar que els mitjans personals disponibles són mínims i que l'interventor que subscriu ho fa en caràcter accidental, al no estar cobert de la plaça d'habilitat nacional prevista a la plantilla. 1. Respecte al procediment de fiscalització, d'acord amb l'establert en l'article 219 del text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals, no estan sotmesos a la intervenció prèvia a les despeses que es facin efectives mitjançant el sistema de bestreta de caixa fixa, els contractes menors i aquells que no excedisquen dels 5.000 euros. No obstant, han sigut comprovats també tots aquests casos sense detectar-se anomalia. Bé, en caràcter previ, tal com s'ha indicat anteriorment, aquesta intervenció ha comprovat que en tots els casos l'existència de crèdit pressupostari i que el propost era l'adequat a la naturalesa de la despesa i obligació que es proposava contraure. C. En els casos en què el crèdit pressupostari ha donat cobertura a despeses amb finançament afectat, s'ha comprovat que els recursos que financien són executius, la qual, és que ja no m'hi veig, la qual s'ha acreditat amb l'efectiva materialització de l'ingrés o l'existència de documents fehacients que acrediten la seva efectivitat. D. Quan s'ha tractat de contraure compromisos de despesa de caràcter plurianual, s'ha comprovat, a més, si es complís allò que preceptua en l'article 127 de la llei, que ha considerat que el crèdit és adequat quan financia obligacions a contraure o nascudes i no prescrites a càrrec de la tresoreria de l'entitat municipal, complint els requisits dels articles 172 i 176. S'ha comprovat, per altra part, que totes les obligacions i despeses s'han generat per l'òrgan competent, no haver-se observat cap cas en el que s'hagués produït el contrari. F. En els expedients de formalització de contractes, la notació comptable de la fase D ha servit també de suport a la fiscalització favorable, no haver-se detectat l'execució de despeses sense cobertura contractual. D. S'ha revisat l'efectiva complementació de la justificació de les subvencions atorgades a l'Ajuntament, així com les rebudes per la corporació. H. D'igual forma, no ha sigut detectat acords que hagin sigut objecte de repart per a aquesta intervenció. I les obligacions i despeses sotmeses a la fiscalització i intervenció referides han sigut sotmeses i comprovades a comprovació material, sempre que no han tingut la consideració de contractes menors. J. No ha sigut necessari fiscalitzar el procediment de bestreta de caixa fixa ni els seus comptes justificatius, al no ser costum la utilització d'aquest sistema per la corporació. 2. Respecte al control financer. A. El control financer de l'activitat econòmica financera de l'Ajuntament s'ha exercit mitjançant un control permanent. B. Este control permanent s'ha portat endavant sobre l'Administració General de l'Ajuntament amb l'objectiu de comprovar de forma contínua que el funcionament de l'activitat econòmica financera del sector públic local s'ha ajustat a l'ordenament jurídic i als principis generals de la bona gestió financera,
amb el fi últim de millorar la gestió en el seu aspecte econòmic, financer, patrimonial, pressupostari, comptable, organitzatiu i procedimental. C. A estos efectes s'aportarà endavant de forma especial tècniques de control previ sobre la necessitat de la despesa, advertint de la situació de les diferents partides pressupostàries a les regidories responsables en funció de la tipologia de la despesa. Es fa constar en aquest sentit l'ús de la ferramenta de la consulta de l'execució pressupostària i de gestió per a l'aplicació efectiva d'aquestes tècniques de control. D. S'ha comprovat la inexistència d'obligacions no comptabilitzades. E. S'ha verificat el compliment d'una bona gestió financera pese a la incidència de la pandèmia. De fet, a banda d'això, el resultat pressupostari ha reflexat dades positives. Per altra part, l'ample marge que revesteix el remanent de tresoreria existent ha permès mantenir la tendència de l'exercici anterior en quant a la periodicitat del pagament i compliment de les obligacions per amb els proveïdors. F. Es fa constar, a tal efecte, les magnituds més significatives del resultat pressupostari del remanent de tresoreria de 2021. El resultat pressupostari de l'exercici passat, de 2021, són 716.891 euros i 20 cèntims. El resultat pressupostari ajustat són en positiu 1.404.172 euros i 2 cèntims i això fa que el remanent de tresoreria per a despeses generals passi a ser de 5.130.687 euros i 1 cèntim. No s'ha efectuat control sobre cap pla d'acció de control financer al no haver-se emès cap dels exercicis procedents. I de tot això es desprèn que no es requereix la formalització d'un pla d'acció que determine mesures a adoptar per solucionar debilitats, deficiències, errors i incompliments al no haver sigut detectades. Aquest és l'informe que ha fet l'interventor i que s'havia de donar compte així d'ell. I sense més, va ser un ple extraordinari, no hi ha cap altre punt que tractar i agrair a tots la seva assistència. Salsa a la sessió.